Sabies que els militars també fan Erasmus? Aquesta setmana s'ha anunciat un pla per rearmar Europa en coordinació amb l'Agència de Defensa Europea. Però algú sap què és? L'AEDA va ser creada l'any 2004 per millorar les capacitats de defensa dels països membres de la Unió Europea i té diverses funcions clau. Promoure la cooperació entre els estats membres en matèria de defensa, desenvolupar capacitats militars conjuntes i fomentar la investigació i el desenvolupament en tecnologies de defensa. L'EDA coordina projectes comuns entre els estats membres, com ara desenvolupament de drons, sistemes de ciberdefensa o exercicis militars conjunts. L'EDA és crucial per la seguretat a Europa. Ajuda a reduir la duplicació d'esforços, estalvia costos i millora l'eficàcia dels sistemes de defensa europeus. Però encara queda molt per fer. I és que cada estat tingui el seu propi exèrcit ens fa ser molt ineficaços i ens fa veure més dèbils i fragmentats. I si per alguna cosa serveixen els exèrcits d'avui dia és per evitar ser envaïts per un altre país. I ja et dic jo que tal com ho tenim muntat, som un carmelet per Rússia. És a dir, que ha començat per Ucraïna com podria haver començat per Polònia, vaja. Com sempre, digue'm què en penses, que et llegeixo en els comentaris.